Jo el que vaig sentir quan vaig vindre a fer les proves van ser molts nervis, però alhora emoció, i quan vaig saber que entrava va ser encara més emocionant. Para mí bailar es libertad y mucha expresión corporal también, porque los bailarines nos expresamos pues bailando. Per mi ballar és la manera que puc expressar-me millor i sentir-me més còmoda amb mi mateixa. Quan vaig entrar a aquest institut jo tenia una visió molt tancada davant de que només m'agradava fer dansa clàssica, i aquí el que m'ha aportat és que avui en dia es ballen tot tipus de danses i que un tipus de dansa t'ajudarà a millorar l'altre tipus de dansa. El meu moment preferit del dia seria quan un ballarí realment es dona compte de que ha après alguna cosa que l'ajudi a seguir endavant i a buscar nous objectius, i quan notes l'ajuda d'un professor que et dona correccions per millorar. T'has d'esforçar molt si vols fer-ho, perquè és bastant difícil, però si t'agrada pots fer-ho segur. El que li diria a algú que vol entrar a l'institut, si té l'oportunitat d'entrar i d'intentar-ho, que no s'ho pensi 2 cops per les oportunitats que ens donen davant del futur. Per mi ballar és sentir-me lliure i expressar molts sentiments només ballant i passant-m'ho superbé.